quan vas entrar tu, Judit, clar, hi ha diferència d'edat, també la Judit, tu també vas ajudar a entrar tota una part de jovent, no? D'aquests més... Per exemple, quan vas entrar tu també va passar això, no? Que va entrar una sèrie. Quan nosaltres també érem més joves, doncs també va entrar, clar, vull dir que cada etapa va bé perquè entra una glopada de gent que diu, Bueno, clar, perquè... I l'òptica, sobretot és que ara l'òptica és no veure-la tampoc com un puesto mèdic, sinó quan surts del gabinet, això ja és moda. Aquí diuen, a veure, quin posaran ja, saps? I la gent això li fa molta il·lusió, saps? Que quan surt d'allà aquí diuen, tu, jo allà ja he contestat el que em tenien que dir, ara poseu-me jo bé, no? No, però sí que és veritat que crec que aquí amb l'òptica sí que és veritat que hi ha gent que no, però hi ha gent que és molt fidel a la de tota la vida, que llavors és on han anat els meus pares, és on vaig jo i ja està, però sí que és veritat que quan vam entrar jo, o de seguida també tu, clar, hi ha gent que diu, jo no hi he anat mai, doncs en comptes d'anar a qualsevol altre lloc, vaig allà que hi ets tu. Sí, són acompanyos. Això és que ha canviat molt això, perquè és clar, la gent... Viu molts anys i saig i tothom vol tenir qualitat de... Ara quan parles d'algú gran, no és algú que està assentat al sofà mirant la tele, és que tothom està molt mòbil, tothom se'n va caminar, tothom fa viatges, tothom fa activitat, tingui 90, tingui 60, tingui... Pots anar a la activitat, no? Allò de... Per anar saltant, perquè ha canviat molt. A més, ara, jo me'n recordo que quan jo graduava al principi, a les senyores molt grans els dèiem que cus vostè no sé què. Com demanis això? Està allà al cap. Ara els has de dir, està molt mòbil la tablet. Jo totalment he canviat el que pregunto, perquè totes et diuen sí, ningú cus. Un botó de tant en tant. Però com que ja hi ha una noia que ho fa, doncs ja ho tens fet. No, però és que vostè està amb la tablet, sí, jugo a no sé què, no sé quant. Els hàbits i activitats han canviat. Amb el mòbil, això amb el WhatsApp, vam començar fent els avisos de les revisions i dient parem a 60 anys perquè ja necessiten la trucada de més. I ara tothom... I ara si tenen WhatsApp els enviem. I gent de 80 anys que els envies i et responen. I et diuen, ja vindré de manera hora. Aquesta setmana vaig trobar una senyora i diu m'he fet unes ulleres concepció extraordinàries. Fabuloses, ja veuràs quan les vegis. Diu, però m'ha dit l'Anna que ja em passarà el WhatsApp i no l'he rebut encara. I no pateixis. Jo no he parlat de quan va arribar el primer ordinador. Que vaig tinguer, totes les fitxes les fèiem a mà, les vaig tinguer de passar totes. Que són allà darrere, les primeres fitxes, Que vaig tardar un any a passar-les, perquè es tenia que fer quan es podia i si venia el client ja la passàvem i com que, esclar, l'ordinador ja ho posava en ordre. Vull dir, va ser bestial, això ja va ser un canvi. Què et van regalar? Bueno, va ser un faristol antic. Era un dissabte i vaig dir, no em mouré fins que no hagi passat l'última. I en Lluís em va portar aquest regal, el faristol. Però ara va ser bestial perquè et queien les llàgrimes perquè t'enrabiaves a una màquina. Que no sabies que li podies dir de tot. I que no passava res. Me'n recordo que una vegada l'ordinador es va espatxurrar. I el meu pare truca, anàvem amb un programa MS2, no es deia això? I truca el meu pare a l'informàtic, que era de Vic, perquè aquí a Torelló no n'hi havia, i eren les 8 hores. I diu, que s'ha espatxurrat l'ordinador, que no va, que no sé què, que no sé quantos, i salta i diu, és que soc la senyora de la neteja. I salta el meu pare i li diu, la senyora de la neteja dels informàtics també ha de saber com va això. I va fotre un rebagó a la pobra senyora. Ui, tant, que jo vaig pensar, Bueno, però és que se posava, és que de veritat, la gent que no ha viscut aquella... Tothom va plorar,